Prop d'un centenar de persones es van concentrar a la plaça de l'Ajuntament d'Amposta en rebuig al crim masclista d'aquest dimarts al vespre. Els veïns i veïnes, amb els regidors de l'Ajuntament i els cossos de la policia, van guardar un minut de silenci. La víctima, una dona de 38 anys, continua ingressada a l'UCI de l'Hospital de Tortosa, Verge de la Cinta, en estat molt greu. La seva parella la va atacar amb un ganivet. Va rebre punyalades a l'abdomen i a les mans. La policia la va trobar a les escales del domicili enmig d'un bassal de sang. Avui hem ficat de relleu i hem aprofitat el fet que hem tingut una quantitat de gent important concentrada aquí per a ficar de relleu la necessitat de que tots ens impliquéssim. Hi ha mecanismes de protecció social que estan ficats a disposició d'aquelles dones que patisquen violència masclista, però hi ha moltes vegades que entenem que és complicat la denúncia i sovint l'entorn és capaç de detectar una situació, no? Perquè sent sorolls, perquè sent cops, perquè sent insults, i a vegades això no s'acaba dient. Pensem que és important que no només des de la pròpia víctima se denuncia, sinó des de la pròpia ciutadania també s'acabi fent denúncia. Però, evidentment, la violència és una cosa que es pateix a casa, a nivell individual. Una dona a casa seva està patint en silenci aquesta violència, però nosaltres a les Terres de l'Ebre tenim serveis expressament confidencials per a totes aquestes dones. Concretament està l'OSIE, el Servei d'Intervenció Especialitzada, que dona cobertura a totes les Terres de l'Ebre. Cada una de les quatre comarques, i a més Tortosa, tenen un SIAT, Servei d'Informació i Atenció a les Dones, que les poden atendre. Tenim una línia d'atenció telefònica, la 900-900-120, que és una línia telefònica gratuïta per a casos de violència, i després les dones que puguen atendre'ls en aquests serveis, però quan tenen algun dubte, que vagin als ajuntaments, als consells comarcals, que truquen per telèfon, i sobretot això, que no patisquen elles mateixes en privat. El detingut, un home de 70 anys, ha passat a disposició judicial aquest dijous, acusat dels delictes d'homicidi dolós en grau de temptativa, lesions i maltractament. L'àrea d'investigació criminal dels Mossos d'Esquadra s'ha fet càrrec del cas. Segons citen fonts policials a l'ACN, la motivació de l'agressor era la gelosia. Després d'apunyalar la seva dona, es va desfer del ganivet i de la roba ensangonada i es va trinxerar dins del seu apartament. Finalment, es va rendir als agents de la policia, que van acudir al domicili després que una veïna sentís els crits.